La Priya es va mirar al mirall i va sospirar. La seva pell se sentia apagada i cansada, fins i tot després d'haver dormit 8 hores completes. Havia provat totes les cremes i màscares cares, però l'aspecte cansat no desapareixia. Tant de bo la meva pell pogués tornar a brillar, va pensar, sentint-se una mica desesperançada. La seva mare, Leela, va veure la seva tristesa i la va portar a conèixer una nutricionista amigable. La nutricionista, Ladrà. Anil va explicar que la veritable lluentor comença des de dins. Va dir, el secret no és en un pot, sinó en 5 senzills aliments vegetarians. Primer, els espinacs. Estan plens d'ajudants que reparen la pell. Segon, els alvocats, que tenen greixos bons per mantenir la pell suau. Tercer, les nous, petites centrals elèctriques que combaten la vermellor. Quart, els moniatos, o batates, que protegeixen la teva pell del sol. Finalment, les baies, com les maduixes i els nabius, plenes d'antioxidants, ajudants especials que protegeixen les cèl·lules del teu cos del dany. La Priya va començar a afegir aquests 5 elements als seus àpats diaris. Va canviar les patates fregides per nous i va començar el dia amb un batut d'espinacs i baies. Després de només unes poques setmanes, el canvi va ser clar. La seva pell era més suau, més brillant i realment radiant. És com si hagués trobat una llum natural dins meu, li va dir feliçment a la seva mare. Les cremes cares van ser oblidades. La teva pell és un mirall de la teva salut, alimenta-la amb aliments simples i potents i mira-la brillar. Tens el poder de crear un resplendor natural des de dins. Ara, subscriu-te i comenta el teu aliment favorit per a la pell amb Catalandepo.